assistència. Bé, doncs per a mi és un plaer no poder acompanyar avui a Rafel, cuiner d'aquí del restaurant Rafelo Cristalero d'aquí de Vinaròs, pues bueno, per a la presentació de lo que és aquesta jornada en la Patata de Vistabella. Està clar que iniciatives d'aquest tipus, no, pues bueno, són d'agrair que el que són els empresaris de la nostra ciutat pues, ho portin cap endavant. I bé, no només el millor promocionant el que és el nostre producte, que com ja sabeu, pues, a Vinaròs tenim un producte fantàstic tant de la terra com del mar, però bueno, també jugar una mica en el que són els productes diferents que tenim pues, per la zona, per la comarca o pues, per la província. Com ja veureu, aquest menú que es presenta avui, com és el de la Patata de Vistabella, un preu molt accessible, pues bueno, combina el que és la patata, combina el polp, combina l'agustí de Vinaròs i també veureu que també l'ànec, no? L'ànec del Delta, i també pues, com a postres el xocolat es creu. Ell pues, és assidu a acudir a el que és el tall del territori que es fa una vegada al mes al mercat municipal de Vinaròs. I bueno, pues, ha volgut també aprofitar els dies que acudis allí i a disfrutar dels productes que s'oferixen, pues, també poder-ho plasmar en aquest menú. No res, jo per la meva part, passar-li la paraula a Laura Tena, ella és regidora i metges allí a Vistabella del Maestre i també és membre de la cooperativa Bio Peña Bolosa i ella serà pues, la que us explicarà també en més detall pues, quines són les virtuts d'aquesta part. Moltes gràcies. Bueno, bon dia, gràcies en primer lloc tant a Rafael com a la regidora de Turisme de Vinaròs per donar-nos l'oportunitat d'estar ací a explicar-vos el nostre producte, que és la Patata de Vistabella, i un poc arrel de la creació de la cooperativa Bio Peña Bolosa. Nosaltres preguntem un producte natural, sense productes químics, que reforça un producte que ja fa molts anys que té un reconeixement culinari, que és la Patata de Vistabella. És les característiques que té i les aporta tant la climatologia com l'altitud a la que es troba Vistabella, que es troba a 1.214 metres d'altura, i ofereix les qualitats d'una patata molt duradera en el temps. És una patata que aguanta molt bé el sabor i és una patata que... és una patata que... bueno, com us he dit, que durant el temps és una pataca natural i és una pataca que té unes propietats culinàries reconegudes des de fa molt de temps. Els nostres avantpassats ja intercanviaven les pataques per els productes dels pobles d'alrededor i avui en dia han creat la cooperativa per a intentar donar vida al poble i per a intentar dinamitzar aquest producte que tingui un reconeixement que fa temps que ha anat perdent a poc a poc i revaloritzar-lo d'alguna manera. Moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de combinar-ho en els productes que teniu ací, que ja tenen un reconeixement i esperem que pugueu apreciar-lo i degustar-lo i que a poc a poc en coneguem-lo. Moltes gràcies a Rafael, sobretot per poder participar en aquest projecte. Bueno, jo només tenia que dir que vam comentar en Joan Ortí i tal, li va aparèixer la idea bona, ell va contactar amb ells, de Vistabella, i bueno, li apareix bé. I hem fet aquí un menú econòmic per donar a conèixer els nostres productes, que penso que és molt important conèixer els productes del nostre territori, perquè tenim de tot, tenim exclusivament de tot, des d'oli, peix, carn, patates, tenim absolutament de tot, tots ells ho hem d'aprofitar i fer-nos entrenadors grans perquè ho necessitem. El cas antes comentava en el del xocolate, no me'n recordo ara el nom, comentàvem de l'oli, no? Que l'oli que tenim per aquí se l'emporten a Itàlia, allí lo canvien en una botella bonica i m'ho tornen a vendre. Vull dir, hem d'intentar treballar els nostres productes. I penso una iniciativa que m'ha agarrat per fer això i els altars del mercat que m'ha servit per conèixer gent, però bueno, penso que és una cosa entre tots que ho hem de portar endavant i res més, ara podeu degustar la pataca en quatre productes d'aquí del terreno i espero que us agradi. Explica'm-nos el menú que fareu, què faràs, explica'm més o menys. El menú, mira, tenim patates, palla, roquefort, després tenim patates confitades que ara veig que mon fill s'ha deixat la seva, que no està, ho castigarem.
ara ho estic mirant, i una miqueta de bacon en un ou de guaya. Després tenim un puré, un mus de patata de Vistabella en allioli i porc de roca d'aquí de Vinaròs, el pimentó de la Vera. Després tenim un carpaccio de manetes de cerdo en un mus de patata en foie a l'Oporto, en llangostins de Vinaròs i mermelà a degustar, és molt... i trufa ratllada, trufa fresca ratllada, morellana, vull dir que encara que en tingui una vista vella, però bueno, no ho he pensat. I després tenim ànec, sobre el millor d'ànec del Delta, un fuig amb patata vista vella i pimentons de la Vera.